Bon dia, poble. Vídeo breu, curt i ras, com sempre. Tota la polèmica que hi ha des de fa temps de la gent infiltrada de l'estat espanyol, tots els estaments catalans, a tots. I això ve de la política vella de Franco. Això no ha canviat, no s'ha modificat i segueix igual. A mi el que m'emprenya és que avui estem descobrint que el polític català tot això ho sap. De tot això n'està assabentat. El que passa que tot i estan assabentat, els mateixos companys de Madrid els enganyen, els traicionen. Bueno, lo dolent d'aquest cas és que la pregunta tonta que ens hauríem de fer: quants, per exemple, atemptats o accidents ens ha provocat l'estat espanyol? Perquè, com per exemple les Rambles, com per exemple la Muriel, que va ser un accident, sí, però és casualitat, la persona que ho aglutinava tot, i al llarg de la història sempre ens ha passat el mateix. Llavors, nosaltres hem d'entendre que l'estat espanyol està en guerra en contra de Catalunya i també fa sang, però nosaltres no, nosaltres lliris, cants, balls, escolteu, poder que diguem prou en els polítics que representa que són catalans, que parlin català no vol dir que siguin catalans. Com que l'estat espanyol està en guerra amb nosaltres només ens podem defensar d'una sola manera: responent al mal que ens està fent l'estat espanyol, i seguirà fent l'estat espanyol. L'estat espanyol està ficat a tots els ens catalans, a tots. Sí? Es veu que avui en el Barça no hi és, l'única entitat que va per lliure, per això es vol encarregar sigui com sigui en el president Laporta, encara que no ens caigui bé, però bé, hem de reconèixer que ho estan fent bé. L'estat espanyol està en guerra en contra de Catalunya, ho ha estat i ho seguirà estant mentre nosaltres li permetem. Hem de fer una bona reflexió d'això. Visca Catalunya lliure.